Una primera observació és que el tema de les colònies, dels pobles obrers i de les ciutats fàbriques és un tema ja bastant conegut. De monografies n'hi ha hagut moltes i fins estudis parcials també es pot dir que n'hi ha hagut bastants. Però fins a poc temps no donàvem la seva importància en aquest fenomen que, malgrat tot, és un fenomen que es veu a tot arreu. I en començar aquesta presentació voldria retre un homenatge a dues persones que, de certa manera, m'han ensenyat el camí. Un primer que seria Louis Bergeron, el pare del patrimoni industrial a França, que al moment quan vaig organitzar el primer col·loqui sobre aquest tema al Ministère de Guise el 1994, va quedar impressionat per la qualitat del tema i de seguida va fer un petit escrit que encara podeu trobar en línia a l'ICOMOS sobre l'importància patrimonial dels pobles obrers. Fins ara ningú havia plantejat el tema com ho va plantejar ell i ell ens dona una mica la pauta. L'altra persona que em sembla que ens ha ensenyat també el camí és una persona que alguns d'aquí coneixem que va ser una persona encantadora, va ser Roger-Henri Guérin. Roger-Henri Guérin el primer ens va ensenyar la dignitat científica d'una temàtica completament ordinària, completament quotidiana, que era la temàtica de la vivenda obrera. I aquestes dues persones, l'un perquè va entendre que era un tema patrimonial important i l'altre perquè era tot senzillament un tema d'estudi absolutament cabal, doncs ens han ensenyat el camí. Ara, a nivell de la definició dels pobles obrers i ciutats fàbriques, penso que estaríem bastant d'acord. Hi ha una sèrie de definicions que corren per internet, algunes del Ministeri francès de la Cultura, però d'una manera general estem d'acord sobre el fet que són estructures industrials implementades fora d'una aglomeració i d'una talla que va de la petita estructura, el que Simon Edelblut, que aquí present, en diu un isolat, doncs des d'aquesta petita estructura fins a la ciutat fàbrica. I el que podem dir és que aquesta estructura, que sembla com un tros de ciutat enmig del camp, doncs manifesta en la seva fisionomia, manifesta dos aspectes que són una mica lligats. És la jerarquia, una jerarquia. Veiem de seguida on són les cases obreres, on és l'església, la casa de l'amo o la casa de l'administració. I a vegades aquesta jerarquia és una verdadera segregació i això ho trobem a alguns pobles, en bastants pobles, jo diria, obrers de les antigues colònies, i no industrials, a les colònies dels estats. Doncs una definició que no porta masses dudes, que generalment són pobles que són implementats per raons concretes, la dependència de cara a una font d'energia, la dependència de cara a l'explotació d'un recurs, el manteniment d'una xarxa, com són els pobles ferroviaris, per exemple. És a dir, que són allà quan es necessita aglutinar una mà d'obra. Quant a la terminologia, la qüestió ja és molt més confusa i molt més difícil, ja que tots els idiomes
tenen el seu vocabulari, però aquest vocabulari no correspon exactament d'un idioma a l'altre. Per exemple, el tema de colònia industrial que tenim nosaltres a Catalunya no és un tema que es pot traduir tal qual al francès o a l'anglès. El tema de colònia industrial suposa que, i la legislació espanyola ho deia, que és una construcció que es fa en un territori nu, completament abandonat. Està abandonat i és per això que hi ha la terminologia de colònia, és a dir, un lloc que anem a colonitzar, que anem a integrar a un espai ja socialitzat. En anglès trobaríem altres definicions, altres terminologies. En francès, per exemple, tenim una terminologia que està molt bé, la cité, la cité ouvrière. La cité ouvrière que vol dir que hi ha una estructura que té la seva coherència administrativa també, el que no té forçosament amb els altres idiomes, però el tema de cité ouvrière és totalment intraductible amb altres idiomes. No tenim equivalent. Amb alemany, el tema de poble obrer és poble patronal. És a dir, que també focalitza sobre un altre vessant del poble obrer. Doncs hi passo el tema de workers' villages, villaggi operai, i arribem a una altra expressió, que és l'expressió nord-americana de company town, una expressió que neix a finals del segle XIX als monts d'Apalàcia i que correspon a una situació també molt concreta. És evident que no podem parlar de company towns quan parlem de manufactures de l'època de Pere el Gran a Rússia. Tampoc no podem parlar de company towns quan parlem de manufactures a França, colbertianes, i n'hi ha hagut bastants. I també no podem parlar de company towns quan parlem de les ciutats-fàbriques soviètiques, que tampoc correspon. En fi, a Mèxic, a partir del 1911, les fàbriques esdevenen fàbriques de sindicats, gestionades pels sindicats, i en aquest cas tampoc no podem parlar de company towns. És a dir que el tema, si volem fer un estudi internacional, si volem arribar a una tipologia que abarca totes les facetes d'aquest fenomen a nivell internacional, ens hem de posar d'acord amb una terminologia que seria acceptable per tothom. Fins ara, els que han parlat de la qüestió, penso en John Gardner, que va editar un llibre de diversos autors el 92 sobre The Company Town, arquitectura i societat. Doncs ell mateix diu, no ens en sortim amb aquest vocabulari, però és el que tenim. És la seva posició, però em sembla que és una mica curt com justificació i que tindríem de posar-se d'acord sobre un concepte potser més ampli on tothom es podria agregar. Per això fins ara jo he apostat per l'expressió poble obrer i ciutat fàbrica, que es tradueix fàcilment en tots els idiomes i que correspon bastant a el que volem fer. Una altra temàtica, hem vist la definició, la terminologia, una altra cosa és que
el patrimoni industrial ha esdevingut, ara seré potser una mica ofensiva, però espero que no xoqui, que no vagi en contra del que penseu els uns i els altres. Però és evident que el fet que el patrimoni industrial recentment ha estat molt estudiat pels arquitectes, la part cronològica i la part social no han estat sempre valorades com es podria. És evident que, primer de tot, el poble obrer, abans de ser una arquitectura, abans de ser una fisonomia paisatgística, és, primer de tot, un lloc per estabilitzar una mà d'obra. Primer, diria jo que la raó social de la colònia o del poble obrer és la que és la primera. I no va ser sempre així. Els primers temps dels pobles obrers van acollir la població que estava per allà, que venia de molts puestos, població immigrada i tal i qual. Però tant els uns com els altres, tant els obrers com els patrons, van ser objectivament d'acord perquè la colònia, perquè el poble obrer sigui el lloc de famílies completes, és a dir, pares, fills, a vegades avis, pares, fills, és a dir, una garantia d'estabilitat que donava tant l'estructura familiar com el fet de treballar tots en un sol lloc. Doncs d'aquesta en tornarem a parlar una mica més tard, però hi ha també un altre tema que va lligat amb el precedent, i és que els pobles obrers han estat també al camp de realitzacions filantròpiques patronals, però tot això són com pics de muntanyes, però la línia general és més d'un progrés social i cultural durant els segles de la indústria que serà sistematitzat l'endemà de la Segona Guerra Mundial. Avui dia, amb el final del segle XX, tot això ha canviat bastant i potser en tornarem a parlar més endavant. Com a historiadora, tindrem geògrafs, arquitectes que parlaran aquí, però com a historiadora volia donar una mica el marc de la nostra reflexió, el marc cronològic de la nostra reflexió. Una primera observació, i deixo a la meva companya Belém Oviedo parlar també d'aquest tema de la indústria abans dels segles de la indústria. La indústria ha existit sempre. És un error de pensar que la indústria comença amb els segles de la indústria i que abans només hi ha artesanat. Aleshores no s'entendria per què en ple període medieval hi ha les grans fires d'Europa dedicades a la venda de les teles fabricades on? Si no hi ha indústria, on es fabricaven aquestes teles que es venien en aquests mercats de Troyes, de les famoses fires de Xampanya. És que hi havia una indústria. Era una indústria segurament essencialment a domicili, però sí que era una indústria. A més, sabem que pobles obrers han existit des de l'època dels faraons. Han fet descobertes concretes, han fet estudis molt concrets, també penso en l'estudi ja que data d'uns quants anys, del 92, de Madeleine de la Mònica, que va estudiar la classe obrera sota els faraons a partir d'un d'aquests pobles obrers
generalment dedicats a l'explotació minera o als llocs de construcció ordenades per el sobirà i el seu entorn. També sabem que hi ha pobles miners a l'edat mitjana i també, però això seria una descoberta més recent, ciutats manufactureres de l'Itàlia del Sud. És a dir, unes ciutats on tothom a casa treballa per una comanda que és gestionada per el municipi. És una situació molt interessant que ens va comunicar Gregorio Rubino al precedent col·loqui de Tiki a Lille, el 2015, i que és una situació que probablement és molt més difosa que ho podem pensar. I també recentment tenim una historiadora francesa, Catherine Vernat, que acaba de publicar un llibre sobre la indústria del ferro a Arles del Tec, és a dir, a Catalunya Nord per nosaltres, i que mostra com la indústria es fa a casa i que a casa es pot tant produir coses per l'ús local com per l'ús no local, que seria la definició de la indústria. La indústria és la producció que fas per vendre fora de la localitat. Doncs tenim tota una sèrie d'elements que... Però és obvi que la indústria existeix molt abans dels segles de la indústria. Ara, nosaltres treballarem més que tot aquests segles de la indústria. És a dir, que sabent que la indústria existeix abans del segle XVIII, el que passa a partir... Hi ha una innovació, que arriba i que modifica completament les situacions de la producció i és la creació de les manufactures. El sistema manufacturer existia probablement una mica abans, però les coses existeixen quan tenen un nom. A la Bíblia, quan Déu vol fer conèixer a Adam els animals i les plantes, els presenta a Adam i Adam dona un nom. A partir del moment que dones un nom, la cosa existeix. Doncs a partir de les manufactures creades com a tals per Colbert, és un altre període que comença i és l'idea de produir una mateixa producció en un mateix lloc, sigui amb màquines accionades manualment. A partir d'ara, tota una sèrie de coses canvien, repeteixo, i podríem discernir models cronològics. És això, amb això, el meu paper discuteix coses més generals, però voldria, com a introducció en aquestes jornades, recordar el tema dels models cronològics. Un primer tema que seria el tema de les manufactures. El tema de les manufactures, hem dit, produïm unes mateixes coses en un mateix espai, ens reunim en un mateix espai per produir les mateixes coses. I tenim models. Està clar, com no sabem encara, una manufactura l'hem determinada però no li hem donat una fisonomia específica, tenim diferents models. El model del castell, el model del convent, el model de la caserna també. Per exemple, em sembla que és això. No, sí, aquí. Per exemple, aquí tenim un dels més famosos castells fàbriques del nord de França, el Dijonval, i aquest Dijonval... Hi ha coses que no... Hi ha coses que no han passat a la... no passa res. Doncs aquest Dijonval que us ensenyo és evident que és l'arquitectura del convent que ha marcat aquí.
Un altre model molt interessant, sabeu, quan un fenomen és nou, tota una sèrie d'influències comencen a manifestar-se. Doncs intentem veure amb el que tenim, amb el que coneixem, doncs el castell, el convent, etc. Però també hi ha hagut una influència molt interessant, per això ho vaig descriure en altres llocs, que va ser el model de missió jesuïta. Tenim dos exemples molt interessants, repeteixo, estic passant per sobre perquè no tinc temps de comentar-ho tot, però Nuevo Bastan, al començament del segle XVIII, tot el bon començament, doncs devia ser el 1709, una cosa així, doncs Nuevo Bastan va ser construït per un basc a la cort de Madrid, un tal Etxegoiene, i a Nuevo Bastan, que es pot visitar avui, que és una rèplica quasi perfecta de la missió jesuítica. I sabem que Goyeneche havia sigut alumne dels jesuïtes i que s'havia inspirat del tema de les missions. El que veiem amb molta precisió en el plànol de Nuevo Bastan és que tenim aquí, d'una banda, tot l'espai concernent l'església i la casa del director i la fàbrica, i de l'altra banda, les cases, exactament com en el plànol de la missió aquí. Però el més bonic és que quan es fa la manufactura de llana de Villeneuve, al costat, no gaire lluny, de Montpellier, al sud de França, també és el mateix model que s'utilitza i que veieu aquí representat. D'una banda, les cases obreres on els teixidors feien les llanes a domicili i, de l'altra banda, la fàbrica i la casa del director. Aquest model va tenir molta repercussió però poca descendència. Un altre model també que tenim a Espanya i vora Madrid també a la cort és aquest que per mi és una cosa absolutament fantàstica perquè data per la seva data, és del 1750. El 1750 es vol fer al costat de Madrid una fàbrica de teixits a San Fernando de Henares. És tan gran que avui teniu al costat el plànol del centre de la ciutat, doncs avui dia de la part més antiga s'ha fet l'Ajuntament. Aquí hi teniu encavat dues places enormes que et donen una idea del que havia de ser aquesta fàbrica, que devia ser monumental. El que em sembla important subratllar en aquest cas és que a San Fernando hi havia la fàbrica, hi havia aquest immens pati, que era un pati per circular, i havien previst allotjar tots els obrers amb aquesta disposició molt neoclàssica, circular, on hi havia l'església i el teatre. L'església i el teatre. Recordeu, perquè això ho trobarem a diversos llocs. I per la primera vegada, repeteixo, tots els obrers de la fàbrica podien ser allotjats en el mateix temps. Per què insisteixo en això? És perquè abans les manufactures només acullen els especialistes. No allotgen tots els obrers. Els obrers o venen de fora o s'allotgen en llocs provisionals. No hi ha cases per a ells. Mentre que les manufactures tenen pisos o cases per la gent que fa el manteniment o per la gent que fa la feina important, és a dir, els verdaders artesans sí que són allotjats, però la mà d'obra no. Aquí, per primera vegada, es pensa allotjar tothom. El cas és que San Fernando no va reeixir, va haver problemes i que van buidar la fàbrica i les màquines les van portar a un lloc que existeix encara, un lloc que existeix encara, que és Brihuega, amb una fàbrica que
teniu aquí una fàbrica completament increïble, circular, doncs havien desallotjat les màquines allà i si aneu a visitar Brihuega veureu que és un lloc absolutament impactant i que per sort ha escapat del seu destí perquè l'havia comprat recentment una immobiliària per fer-ne un hotel i sort que han abandonat aquest projecte i que finalment molt probablement faran un museu a dintre. Doncs estem aquí també a la busca de models diferents, en un cas també que és absolutament fantàstic, que és el de la manufactura de seda de Sant Leucho. Sí, us he dit que el precedent, que molt probablement va intervenir l'arquitecte italià Juvara, que era l'arquitecte de Torí, i que a Sant Leucho són els arquitectes que van treballar sota Carles III d'Espanya i han acabat el seu fill Fernando IV, que intenten fer una fàbrica de seda dins del Palau del Belvedere, però el que m'interessa molt més són les cases que teniu a davant, ja que es construeix una ciutat obrera per tothom, tant homes com dones tenen dret a ser allotjats ja que treballen, hi ha una relació, hi ha un reglament que fa una relació entre el treball, l'allotjament i el salari. Homes i dones pagats guanyen igual i els nens i nenes són acollits en unes escoles mixtes. És a dir, que aquí tenim una tentativa increïble, molt avançada de cara a tot el que es fa a Europa al mateix temps i desgraciadament no podrà ser acabat aquest projecte, ja que els francesos arribaran i crearan la República Partenopea i tot anirà avall. Més o menys a la mateixa època tenim el primer exemple de ciutat-fàbrica. El primer exemple és Salins, les Salines de Salins. Salins, com ho podeu veure, és una fàbrica, està en vermell al quadre, és una fàbrica dintre la ciutat i tothom treballa per la sal. La sal és un producte que val molt i que és molt i que dona molts diners. Doncs des de l'edat mitjana els ducs de Borgonya explotaven la sal de Salins i eren un recurs molt important per a la ciutat. El que m'interessa aquí és que és un dels pocs exemples que tenim de ciutats-fàbriques abans de la indústria i a tot el contrari d'Arquessenon, que s'ha presentat, que és lligada, com ho sabeu, aux Salines de Salins, i que s'ha presentat sempre com una ciutat-fàbrica quan és una senzilla manufactura on només la gent del manteniment estan allotjats. No sé si tinc temps o què tinc. Un altre exemple, per acabar el temps de la manufactura, el tema d'Almaden. És una altra categoria dins, hem vist les manufactures, hem vist les ciutats-fàbriques, ja en aquest temps del segle XVIII, i ara veiem aquests pobles miners que tenen una llarga història i que es pot dir que s'han creat sobre la mina mateixa. Són una ciutat-fàbrica perquè són la fàbrica de la mina i la mina és la fàbrica i tot va plegat. Però el que m'interessa a Almaden és que al segle XVIII, com el treballar mines de mercuri no era una cosa molt atractiva, doncs el superintendent Villegas va crear tot un sistema d'enginyeria que permetia que allotjar en un espai a l'interior del qual hi havia una plaça de toros. I la plaça de toros
procurava diners per a l'hospital dels miners que s'havia creat al mateix temps també que s'havia creat un espai a fora, l'ADS, que cada miner tenia un lot a dintre de l'ADS per tal de poder gaudir d'un aire sa i pur i poder recuperar d'una feina molt ingrata. Segona etapa. La segona etapa és a partir de l'invenció de la fàbrica. La fàbrica és, contràriament a la manufactura, un lloc on hi ha una font d'energia i una sèrie de màquines que són lligades amb aquesta font d'energia i tot això baix una sola teulada. Una de les més paradigmàtiques, però ara aniré més de pressa perquè em falta temps, és New Lanark, que espero que un dia anirem a visitar. I hi ha tota una sèrie de ciutats, de pobles obrers que tenen una importància a nivell que busquen l'arquitectura la més específica. Aquí teniu le Grand Ornu al costat de Brussel·les, on els obrers tenen uns espais de vida molt grans i amb molts avantatges. Un altre exemple que és no gaire lluny, a Bois-du-Luc, on aquesta presentació original de les cases obreres amb els jardins a dintre i passo perquè no tenim temps. També un altre cas completament contemporani, el de la Constància mexicana a Puebla, on tenim una mitjana entre la fàbrica i la manufactura, ja que a la Constància mexicana són allotjats dintre del recinte els capatassos i els responsables, mentre que la mà d'obra obrera està escampada a fora. Un altre tema que intervé també és l'allotjament de les dones. Tenim el cas molt important, com aquí a Lowell, als Estats Units, d'aquests pensionats de noies que bordaven aquí amb la maqueta, tot el que és vermell són fàbriques, tot el que és blau són pensionats de noies. Però el tema d'allotjar noies a l'interior de la fàbrica és un tema que veiem molt sovint al segle XIX. I avui dia pot passar desapercebut perquè pensem a la mà d'obra obrera en general, però moltes vegades, si mirem casos per casos, tenim pensionats a l'interior de les fàbriques. Aquest també és un tema important. Una fórmula d'habitatge dins d'un poblat obrer i que va tenir molt èxit és el de la Cité Dollfus de Mulhouse, el tema de 2 o 4 cases ajuntades amb un petit jardí al voltant i amb una possible accessió a la propietat. Mentre que el Familistère de Guise, que va ser una obra molt coneguda i molt comentada i molt cèlebre, no va tenir quasi cap descendent. Doncs arribem al segon terç, l'últim terç del segle XIX, i allà tenim tota una gran varietat de pobles obrers i ciutats fàbriques, com aquí el cas de Saltaire, aquí el cas que podríem dir una colònia industrial, té tots els requisits, és Crespidada, al costat de Milano, a l'Itàlia del Nord, amb una sèrie de serveis per la població, i l'església i la casa de l'amo, que tenen un important protagonisme. La colònia Sedó, que veureu dissabte, amb els seus espais molt organitzats i també la jerarquització d'aquests. A Mèxic, una sèrie de pobles obrers que també podrien dir colònies industrials, perquè tenen també
les mateixes característiques, doncs una sèrie de pobles obrers i també en aquest mateix període una sèrie de ciutats fàbriques que són absolutament brutals. No parlo, no detallo el que detallaran les col·legues més tard a nivell de Rússia, a nivell d'Europa central, etc. Però sí que volia parlar d'uns pocs exemples, com aquest, el de Łódź, de Lodz a Polònia, que és un conjunt de fàbriques i d'habitatge obrer. Aquí el que en diuen el molí del mossèn, que és també un exemple d'enginyeria social bastant interessant. Altre exemple, passo de pressa també, el de Tampere a Finlàndia, que també, tant Łódź com Tampere són ciutats-fàbriques que produeixen cotó per al mercat rus. I són enormes i amb habitatges obrers corresponents. I també, a l'altra banda del món, al Japó, exactament al mateix temps, el 1872, els japonesos inviten un lyonès, que es diu Bruna, a crear una manufactura de seda a Tomioka, a costat de Tòquio. I és tan important, amb un pensionat de noies, i és tan important aquesta creació que daten el Meiji, és a dir, l'època moderna, a partir d'aquesta creació de la filatura de seda de Tomioka. Arribem al començament del segle XX amb una altra innovació que és l'innovació de la ciutat-jardí. Progressivament veurem que el poble obrer passa de poble obrer a poble d'empleats i això li canvia la fisonomia i també el funcionament. Un dels més antics és la Margaretenhöhle a Essen, el domini de Krupp. Passo de pressa, un altre exemple molt important que és al costat de Rems mateix, el Chemin Vert, i un tema que vaig presentar també recentment, que són els pobles de ferroviàries, amb una part excepcional deguda a la Companyia del Nord, del nord de França, que era gestionada pels Rothschilds i que va crear una sèrie de ferroviàries. Aquesta és la més important, Ternier, amb la forma de 3 rodes de tren i amb una concentració de serveis i d'espais tant femení com masculí a la roda central. Arribem als anys 30 i als anys 50 amb tota una sèrie de ciutats-fàbriques que seran particularment importants tant a Amèrica del Nord com a Europa central i a Rússia. Aquest és el cas de Nova Huta, que és de la segona mitjana dels anys 1950, una ciutat jardí enorme, una ciutat fàbrica enorme, ja que depèn de la més gran foneria feta a Europa després de la Segona Guerra Mundial i que avui dia és en via de patrimonialització. Ara que voldria abordar molt ràpidament unes temàtiques generals. Unes problemàtiques, el tema de l'evolució de l'allotjament, aquest ho tenim bastant estudiat, però també podríem preguntar-nos si en quina mesura els pobles obrers i les ciutats-fàbriques han estat un laboratori per a l'allotjament social. El tema de la demografia que he mencionat i que passo ràpidament, però és cert que la transició demogràfica s'ha fet dins dels pobles obrers, això s'hauria de concretar també. El tema també de l'equipament i de la conjuntura.
és que un poble obrer, una ciutat fàbrica, no són entitats fora d'un context. Hi ha un context cronològic molt concret, per exemple, i que ha pogut donar una marca a certs equipaments. Per exemple, quan els quàquers anglesos s'apoderen d'Escòcia al segle XVII i posen en valor les mines de plom a One Loch Lead, doncs comencen per implantar una biblioteca. Una biblioteca que miners i propietaris s'ajunten per construir i pagar. Una altra cosa que també és un element de la conjuntura és, per exemple, el que passa després de 1911 a Mèxic. Quan els sindicats esdevenen propietaris dels pobles obrers, doncs fan unes construccions que són fora de lo normal, com per exemple l'escola de Metepec, que és una cosa brutal, és com un palau. L'escola de Metepec és com un palau, és la voluntat dels sindicats obrers. No l'haurien fet els amos. I una altra molt més modesta és que la colònia Sedó, quan es recupera el sistema patronal després de la Guerra Civil, doncs hi ha uns petits afegits, unes petites modificacions i entre elles, a costat de l'entrada, una guarderia és com una propaganda, no? Per dir, ens ocupem dels vostres fills. En fi, un altre tema que podria donar molt també és el tema del jardí. Trobem normal que hi hagi jardins obrers i que hi hagi també parcs creats pels amos, tant pel seu ofici personal com per la disponibilitat dels obrers. Doncs és un tema que hem d'estudiar molt més relacionat i que hem deixat una mica en desús. És un tema molt important. Aquí presento un cas molt singular, que és el cas de la família Pommery a Rems, quan al començament del segle XX el patró, que és el marquès de Polignac, decideix crear un parc pels seus obrers. Un parc, però no un parc per passejar-se, un parc també per exercir esports. I es podien fer aprendre i exercir tots els esports allà. I va ser una cosa completament original, única segurament, i que, desgraciadament, va ser molt malmès per la Primera Guerra Mundial, ja que a la ciutat de Rennes va ser durant 4 anys al front de la guerra i va haver moltes destruccions, però avui dia el parc és un parc municipal i testimonia d'una època i d'una voluntat molt particular. En fi, voldria acabar amb un altre tema que trobem normal i que no hem estudiat mai com un tema d'estudi. És el tema de l'Església. El tema de l'Església que és l'Església que emmarca els pensionats. És l'Església que es cuida de l'educació de les nenes, de les filles, de les dones, com aquí en el cas de la Casa de la Dona de la colònia Vidal, posterior a la Guerra Civil. Insisteixo perquè hi ha una coherència molt gran entre aquesta Casa de la Dona i els textos oficials sobre la dona franquista, i això és una relació que seria interessant poder aprofunditzar una mica. Però també hi ha tota una manera de presentar la fe segons si hi ha una concordància entre la fe dels patrons i la fe dels obrers. Per exemple, en Amèrica del Nord, els obrers canadensos no tenien la mateixa pràctica com els patrons que eren quakers. Els uns eren catòlics, els altres eren protestants. Però sí que en països catòlics com a França o a Espanya hi ha hagut
una part molt important i que s'ha expressat també a través de l'arquitectura i de l'art. Aquí he posat, per exemple, 3 vitralls que són molt eloqüents. El primer representa l'empresari Schneider com a Sant Eloi, patró dels metal·lurgistes. Però al final del segle, al començament del segle XX, d'una altra església del nord de França, de Champagne-Ardenne, ni tan sols es disfracen de sants. Es posen tota la família, tal com són, en els vitralls de l'església, i no al costat, no, al fons, a l'absida. I necessitarem el conflicte de la Primera Guerra Mundial per tenir vitralls obrers, però que no són de patrons, que són d'ajuntaments, on veiem, per exemple, aquí desfilar els miners que van a la feina. En fi, les esglésies mateixes han estat construïdes segons uns estils i, per exemple, a les colònies industrials catalanes hi ha una família d'esglésies de colònies que es reconeixen perfectament bé. I aquí, en un lloc de la Champagne-Ardenne, van fer, amb les deixalles de la foneria, va ser una església construïda amb deixalles de foneria. Doncs van fer aquesta església que imita l'església de Laon, que és una de les esglésies gòtiques més cèlebres de França. Acabo aquí, he anat molt de pressa i estic convençuda d'haver sobrevolat moltes coses, però la preocupació que tenia era donar un espai cronològic a tot el nostre estudi. El segle XX és molt important i l'hem d'estudiar a fons, però no hem d'oblidar ni el segle XVIII ni deixar de banda el segle XIX, que és on totes les concepcions es fan al segle XIX, les aplicacions es fan al segle XX. I a partir, i podríem també dir, i ara què? I ara què? Els pobles obrers i ciutats-fàbriques. Doncs una primera observació és que ciutats-fàbriques i pobles obrers segueixen existint, on viuen gent que segueixen per aquí. Aquest marc és un marc important de vida. Ara, es construeixen més ciutats-fàbriques, més pobles obrers? Potser sí. Per exemple, quan es fan explotacions de minerals en situacions extremes o pobles del petroli, etc., que potser no tindran molta durada de vida, però sí que es construeixen. I també hi ha la solució contrària, és a dir, que patrons poden dir de cases ja no en volem més, de pobles obrers ja no en volem més. Em recordo de l'últim sedó que em deia: jo no soc alcalde, soc un director de fàbrica, no soc alcalde, no vull un poble obrer, no m'interessa. I tenim el cas al Xile, no sé si Sergio González ens podrà parlar d'això, tenim el cas de... Hola, bon dia. Tenim el cas a Xile on alguns patrons prefereixen construir hostals per miners i deixar les famílies en un altre puesto. Així, la separació entre poble obrer i fàbrica està consagrada. Bé, ja he acabat.